Sobre aquesta tonada tan bonica que heu escoltat, l'Olga Miracle i els seus companys de viatge musical despleguen tot un univers barroc de sonoritat que nosaltres des del festival estem encantats de poder acompanyar en aquest claustre magnífic de l'Escola Pia, amalgamant música, patrimoni i també gastronomia amb coses que si l'espectacle es diu Madre non mi far mònaca, doncs té a veure evidentment amb dolços monacals i delícies d'aquelles que hi havia de claustre endins, que en canvi nosaltres us obrirem. Serà un honor per Igualada rebre les Espurnes Barroques amb aquest concert d'Ensemble a Laura, del Mare non mi fare mònaca, que celebrem, i és un honor per la ciutat, el 500 aniversari del pas de Sant Ignasi per la ciutat. Veniu al claustre de l'Escola Pia a les 17:30, aquest dilluns, dia 6 de juny, que serà doncs, un espectacle que val la pena celebrar-lo i disfrutar-lo i gaudir-lo.